L'Hospital Comarcal d'Amposta ja disposa d'un nou TAC. La instal·lació de l'equipament ha suposat una inversió de 400.000 euros. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dilluns 16 de gener. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El candidat d'Esquerra Republicana a l'alcaldia de Tortosa s'ha mostrat obert a sumar amb el PSC i Movem per construir una majoria sòlida a l'Ajuntament de Tortosa després de les eleccions municipals del mes de maig. Així i tot, Faura ha avançat també la possibilitat que el PSC i Movem concorrin en una llista única a les municipals. El sector ramader a les Terres de l'Ebre demana als ajuntaments més conscienciació. Lamenten que la crisi de preus els ha afectat i adverteixen que si continuen desapareixent les ramaderies ja no tindrà sentit fer correbous. Tortosa millora l'experiència auditiva i visual del refugi antiaeri número 4 amb un amplificador més potent i la instal·lació de figures que representen les persones que es protegien dels bombardejos durant la Guerra Civil. La comarca dels Ports d'Enceta, el cicle de Sant Antoni és una de les festes més esperades de l'any i estimades entre els seus veïns. Forcall i Villores han obert les Sant Antonades i ho han fet sense restriccions. L'Hospital Comarcal d'Amposta ja disposa d'un nou TAC que s'ha instal·lat els últims mesos, un equipament on s'han invertit més de 400.000 euros. L'Hospital Comarcal d'Amposta ha posat en funcionament un nou sistema de tomografia assistida per ordinador, un TAC d'última generació. La inversió de 408.000 euros ha estat finançada pel Pla INVEAT del Sistema de Salut. La renovació dels equipaments de l'hospital és aproximadament d'1.800.000 euros. En total, la inversió que tot això suposa és 1,8 milions d'euros. Això ens situa en uns 450.000 euros anuals d'inversió de mitjana durant aquesta legislatura, que supera en escreix el que s'invertia anteriorment aquí a l'hospital. El nou aparell redueix substancialment la dosi de radiació a aplicar i incrementa notablement la resolució de les imatges. Es millora el diagnòstic per accidents vasculars cerebrals, permet imatges cardíaques avançades i imatges de cos sencer de forma ràpida en casos de politraumatisme. I permet algunes tecnologies noves com TAC vascular avançat, TAC coronari, perfusió cerebral, sistemes diagnòstics d'última generació que faciliten molt l'avaluació de l'ictus cerebral, de la patologia coronària i de pacients politraumàtics o com malalties vasculars. Nosaltres solem fer entre 1.200 i 1.500 TACs a l'any. Som un servei que estem les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. Per a nosaltres, aquest equipament, que és molt més ràpid, que és molt fiable, molt senzill de manejar de cara als tècnics, ha suposat un abans i un després. En paral·lel, la direcció del centre ha fet balanç del 2022, any que s'ha tancat amb una activitat per sobre dels 23 milions, en un pressupost inicial de 21 milions d'euros. Més ingressos que permetran assumir l'encariment de despeses general fruit de la inflació. Des de la direcció del centre també reconeix la falta de treballadors i esperen recuperar algunes de les places que manquen ben aviat. Estem molt contents que el tall de 30 de novembre que va fer CatSalut, les nostres llistes d'espera, tant en l'activitat quirúrgica com radiològica, estiguem a zero en processos fora de període de garantia. La part de consultes també era molt baixa, tot i que encara en teníem algunes. Estem treballant i millorant, buscant millorar per atendre-ho tot al lloc. Estem contents perquè hem recuperat l'activitat i hem recuperat el volum d'activitat previ a la pandèmia i l'hem incrementat. Evidentment hi ha mancances, però realment aquestes mancances de personal les anem cobrint, anem fent cerques de personal molt intenses tant aquí com fora del territori i les intentem cobrir de la manera més ràpida possible. Actualment em sembla que ens fa falta un professional o dos metges, però que em sembla que de cara al mes de març hi ha una plaça que la tindrem coberta i l'altra esperem que més endavant.
L'Hospital Comarcal d'Amposta fixa un pressupost per al 2023 que estarà per sobre de 24 milions d'euros. Des de la direcció del centre esperen que l'activitat es mantinga i sostinga en el temps gràcies als acords amb la Regió Sanitària de les Terres de l'Ebre. El candidat d'Esquerra Republicana a l'alcaldia de Tortosa s'ha mostrat obert a sumar amb el PSC i Movem per construir una majoria sòlida a l'Ajuntament de Tortosa després de les eleccions municipals del mes de maig. Davant l'aliança d'Esquerres, que propugna el candidat del PSC, Víctor Grau, Faura ha assegurat que ja no existeixen els condicionants que van impedir pactar amb el PSC el 2019 i ha insistit que el més important és aconseguir una majoria sòlida a la ciutat. Ara bé, Faura, en declaracions a l'Ebre al Dia, ha avançat també la possibilitat que el PSC i Movem concorrin en una llista única a les municipals del maig a Tortosa. No és possible no tindre un govern fort. Hem de ser capaços de sumar, cap partit tindrà majoria absoluta, cap partit el tindrà, hem de ser capaços de sumar una majoria sòlida. I si la majoria és tan sòlida passa per PSC i Movem, doncs passarà per PSC i Movem. També li dic, el senyor Grau diu això, però les notícies el que diuen és que fan una llista única Movem i PSC. Això és un altre tema. Però, en fi, com no tinc temps, tampoc vull entrar-hi més. No? El Pla del Burgar, una de les zones més ben conservades del sud de Catalunya i amb un alt nivell paisatgístic i de biodiversitat, està amenaçat per la massificació de centrals d'energia renovable. Així ho denuncia el GPEC, el Grup d'Estudi i Protecció dels Ecosistemes Catalans, afirma que en els últims mesos a la zona s'hi han presentat tres nous projectes que sumen una trentena d'aerogeneradors i més de 220 hectàrees en panells solars. El Pla del Burgar és una depressió entre les comarques del Baix Ebre i la Ribera d'Ebre i, en conjunt, en les muntanyes properes, és una de les regions més ben conservades del sud de Catalunya. Es tracta d'una zona molt poc poblada i que fins fa ben poc estava fora de les rutes de comunicació de persones i mercaderies més habituals. Per això, la zona ha pogut mantenir el seu caràcter rural. Ara, segons ha denunciat el Grup d'Estudi i Protecció dels Ecosistemes Catalans, Ecologistes de Catalunya, s'hi han projectat tres centrals d'energies renovables. En total hi ha fins a quatre projectes de parcs eòlics. Estem parlant en total d'uns 30 aerogeneradors, una mica més grans que estos, de fins a 200 metres, des de la base fins a l'alçada de la pala en vertical. I després també tenim tres projectes de plantes solars, que en total sumarien unes 200 hectàrees, una mica més de 200 hectàrees, a les quals se sumaria una quarta planta solar, que no està aquí al Burgar, està allà al terme de l'Ametlla, però que comparteixen la línia d'evacuació. No? L'entitat ecologista alerta que el cas de l'avifauna és especialment problemàtic en aquestes instal·lacions, així com en les línies d'alta tensió, i denuncia la problemàtica que es viu a l'Ebre. No és que estiguem en contra de les renovables, de fet és una cosa que jo com a ecologista de tota la vida doncs, hem esperat un moment com aquest, però creiem que aquesta no és la manera de fer les coses. De fet, el nostre lema és renovable sí, però no així. Llavors creiem que una altra vegada, per enèsima vegada, les Terres de l'Ebre s'estan convertint en un abocador de Catalunya. El GPEC exposa també que la implantació d'aquests projectes implica l'eliminació de bona part de la vegetació natural o de cultiu. L'Associació Sediments ha sol·licitat informació sobre l'energia que, segons estipula el contracte de concessió, Endesa ha de lliurar a l'Estat. Una energia que prové de les centrals hidroelèctriques de Mequinensa, Ribarroja i Flix. A més, l'Associació Sediments recorda que Endesa està obligada al lliurament a l'Estat del 25% del total de l'energia produïda. L'associació Sediment reclama que Endesa lliure a l'Estat el 25% dels beneficis de l'energia elèctrica que es produeix en embassaments com el de Mequinensa, Ribarroja o Flix, tal com estipula els contractes de concessió. Una energia que, segons l'associació, podria ser aprofitada per ajuntaments, comunitats de regants o confraries de pescadors, els quals estan rebent impactes importants per la gestió de les preses. Perquè al final este 25% és un cànon social pels impactes que se sabia que la construcció dels embassaments anava a generar inundant pobles i ara també sabem el gran impacte que estan generant al Delta de l'Ebre. Per tant, una part d'aquesta energia se podria destinar, per exemple, a alimentar un bypass per hidrosucció
a l'embassament de Ribarroja, un bypass a l'embassament de Mequinensa, i tenim allà energia a quilòmetre zero per alimentar un bypass, dos, els que facin falta. Per aquest motiu, l'Associació Sediments ha sol·licitat al Ministeri per a la Transició Energètica i el Repte Demogràfic la suma total d'energia lliurada a l'Estat. El destí d'aquesta energia, el valor econòmic i tots els informes, notes i documents interns sobre els requeriments de l'Administració General de l'Estat. Si des d'aquí, des de Catalunya, no reclamem que es complisquen les normes que ja n'hi ha establertes, com hem d'aconseguir que es generen noves normes per a que la gestió dels embassaments sigui més responsable? No és possible. Per tant, la bombolla està, que en el cas Torba va ser sísmica i en aquest cas és hidrològica, una bombolla brutal d'un negoci de producció d'energia que tenen allà muntat i que tot és benefici pràcticament, no? No tenen cap cost, aquesta gent, només generen impactes però no es fan responsables de res. Pues si això no ho ataquem d'alguna manera, és impossible que millorem la gestió de la Conca de l'Ebre. Des de l'associació també han animat ajuntaments, comunitats de regants i dirigents polítics catalans a denunciar aquest fet. Sobre el sector primari, els expliquem que el sector de la ramaderia a l'Ebre ha demanat als ajuntaments més conscienciació. Lamenten que la crisi de preus els ha afectat i adverteixen que si continuen desapareixent les ramaderies a les Terres de l'Ebre, ja no tindrà sentit fer córrer bous. El sector de la ramaderia no s'escapa de la crisi per la pujada de preus. Els criadors de braus de les Terres de l'Ebre van passar dos anys de pandèmia sense els ingressos pels correbous i durant el 2022 han notat l'encariment dels costos de producció. El president de l'Associació de Criadors de Bous Braus, Paco Palmer, ha demanat als ajuntaments més conscienciació amb un sector que contribueix a la gestió sostenible del territori. Complicat perquè és un sector on se n'han anat algunes de les fonts d'ingrés, s'han anat perdent, no s'han sabut cuidar tampoc potser des del sector, però també un punt de responsabilitat dels aficionats. El mercat del Serril no el té els ramaders de les Terres de l'Ebre i el mercat de lo que són les tardes de bous als pobles, bueno, sí, hi ha dos, tres pobles que paguen el que val una tarda de vaques o el que hauria, o s'aproximen al que hauria de valdre una tarda de vaques, però és un sector que s'han quedat molt encallats els preus i, clar, són 8 ramaderies, que de les 8, 5 fan córrer bous i, clar, en aquests preus i en l'encariment de tots els productes i sortint de dos anys de molts de problemes en la crisi del Covid, pues és un sector que està patint en el sentit de que hauria d'haver una mica més de consciència per part del territori, de que s'ha d'apostar pel del territori i que se li han de pagar preus més justos. En aquest sentit, Palmer ha detallat que les ramaderies que tenen bones finques i pastures estan aguantant millor l'alça de preus, però tot i així creu que els ajuntaments haurien d'ajudar-los amb l'increment dels costos. És complicat, però dins el bou brau, la primera i principal, un ramader de vaques braves de Terres de l'Ebre, que es cria en extensiu, el primer que té és una finca. Si no tens una bona finca, és molt complicat. Els que no tenen bona finca ho estan acusant més, i els que tenen finca i que tenen parcel·les i tenen hectàrees de pastura, doncs més o menys anem aguantant el cop. El que no hi ha és una relació entre la pujada de preus dels productes primaris i les actuacions. Per això jo abans te dia que sí que s'ha de poder demanar un esforç als pobles que en la medida de lo possible miren pel del territori i miren de pujar-los una miqueta les condicions. Palmer reconeix que tots els pobles fan esforços importants per pagar tardes de bous, però també ha advertit que sense ramaderies ja no tindrà sentit fer-hi córrer bous. El criador ha remarcat que cal més suport per conservar un tipus de ramaderia sostenible i en extensiu. Sempre fa falta el suport de l'administració i ser un sector tan singular i tindre tan poc pes econòmic, pues fa que siguem un sector en risc i per tant un sector que sí que tot esforç és poc, tot i que sí que és veritat que a nivell de territori hi ha polítics que han fet bé pel sector i pel món del bou i aquí se li ha d'estar molt agraït. D'altra banda, Palmer també ha rebutjat les iniciatives animalistes per prohibir des del Parlament la celebració de bous capllaçats i envolats a Catalunya. Segons el criador, això suposaria un cop molt dur per al sector ramader del territori. Seria un cop molt dur. Nosaltres tenim unes ramaderies que gestionen 6.000 hectàrees de biodiversitat a les Terres de l'Ebre, als parcs naturals dels ports i del Delta, a la Serra del Montsià.
l'impacte a nivell de sostenibilitat és molt beneficiós. I aquestes modalitats, que per a res són cruentes i per a res afecten a l'animal, llavors plantejar-se prohibir aquestes dues modalitats és fer-nos un... és una falta de respecte cap al territori. Una novetat que s'ha fet a Tortosa ha estat la millora de l'experiència auditiva i visual del refugi antiaeri número 4. En concret, ara hi ha un amplificador més potent alhora que s'han instal·lat figures que representen les persones que es protegien dels bombardejos durant la Guerra Civil. Aquesta és l'experiència de les persones que es van protegir dins el refugi antiaeri número 4 de Tortosa. El refugi és visitable des del 2015 i ara s'ha renovat amb un amplificador més potent per millorar la qualitat auditiva de l'experiència. També s'han afegit figures als passadissos que representen les persones refugiades durant els bombardejos de la Guerra Civil. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha explicat que l'objectiu és millorar la posada en escena per conscienciar la població sobre l'experiència que es va viure entre els anys 1936 i 1939. Millorem l'experiència auditiva, és a dir, fem un amplificador més potent per tal de poder-li donar encara més realisme. També s'han incorporat unes figures que ens permeten també pensar que aquelles eren les persones que estaven dintre del refugi, que s'estaven amagant per la situació dels bombardejos, recordar que estem recordant un moment de, i posant en valor i posant donant-li realisme al que va succeir, que era que quan hi havia caien bombes sobre la ciutat i hi havia avisos, la gent es refugiava en aquests refugis que tenim a la ciutat i que per tant el que escoltaven, el que sentien, i intentar que la gent també sigui molt conscient del que suposa una guerra i del que va viure la ciutat de Tortosa amb aquesta guerra civil aquí concretament. Una escena que també es podrà escoltar serà la construcció d'aquest refugi antiaeri. També hi ha una altra nova experiència, una nova escena, que són els treballs que es feien per tal de construir. Això es va fer construir, es va fer perquè algú ho va fer i per tant també significar, posar en valor també aquella gent, aquelles quadrilles d'homes que al seu moment van construir este refugi antiaeri. Més de 1.800 persones visiten aquest refugi anualment. El Sant Antoni és una de les festes més antigues de la comarca dels Ports. El seu origen remunta a l'època medieval. És la principal festa d'hivern de tots els pobles i encara que tots guarden elements comuns, en cadascun es viu d'una manera diferent. El més destacat i multitudinari és el de Forcall, declarat bé d'interès turístic i amb el qual s'encetava el cicle de Sant Antoni als Ports, un cicle que s'allargarà fins al pròxim mes de febrer. Divendres a la nit, Forcall encetava el programa d'actes amb la Sant Antonà, una representació d'origen pagà on s'escenifica la lluita entre el bé i el mal, és a dir, amb els dimonis i amb Sant Antoni i Sant Pau. El recorregut començava a la plaça amb l'eixida de les botargues que, envoltades per centenars de persones i moltes càmeres, van recórrer els carrers del poble fent de les seues, enfilant-se pels balcons i fent el so que més els caracteritza. Uns moments de bogeria que encapçalen les botargues amb Sant Antoni i Sant Pau nugats a una corda. No falten altres personatges mítics com són la Filoseta, un dimoni vestit de dona que va temptant els dimonis i el públic, els cremallers o el Despullat, el dimoni major, amb la cara enfarinada i un cinturó de cascabells a la cintura. Porto 4 anys així ja de Despullat i la veritat és que per mi és el millor personatge de tots, en diferència. Te canses moltíssim, moltíssim, però val la pena, val la pena. Per descansar es fan parades a les cases dels majorals i aprofiten també per beure. Ja a la plaça el cremaller és l'encarregat de botar-li foc a la barraca, posant així punt final a una Sant Antonà que, un any més, no ha deixat indiferent a ningú. El que més ens ha agradat és la festa local tan popular com són els botarres, els dimonis, aquesta representació tan espectacular i tan bonica, tan participativa de tot el poble, que ens arrastra de veres a tornar. Molta germanor,
La gent s'agrupa des de xiquets de 15 anys fins a homes de 80, van sempre junts, de bodegues, i és especial, és especial. Pues en molta festa i sense parar tot el dia. Està sent una experiència increïble, m'ho estic passant molt bé. El millor és compartir-ho amb la gent en la que estàs a gust, que és el meu claustre, i res, espero poder seguir molts anys més. La Sant Antonà pels carrers del poble i l'encesa de la barraca són, sens dubte, els atractius principals de la festa de Sant Antoni a Forcall, però no els únics. Forcall manté vives altres tradicions com, per exemple, la volta dels machos i la benedicció dels animals, on no va faltar cap element. Ha habido caballistas, grupas y la verdad que es un acto muy bonito. La gente nos ha dicho que han salido espectaculares, que de las mejores que hemos hecho. D'altra banda, diumenge es vivia el darrer acte multitudinari del Sant Antoni de Forcall amb la Torre de Xulles. Tot i el fred, cap forcallà es va voler perdre aquest dinar de germanor amb què posen punt i final a una de les festes més importants i esperades de l'any. Durant tot el matí, els veïns i veïnes de Forcall han anat desfilant i adquirint, a preu de cost, les xulles per tal d'així col·laborar amb la festa i, com cada any, els majorals van propiciar vi, olives i pan all i oli per acompanyar les xulles. Aquest bon ambient es tancava el Sant Antoni a Forcall, ja sense restriccions i amb un balanç positiu per part dels majorals. Villores ha estat un altre dels pobles en celebrar aquest cap de setmana Sant Antoni. Desenes de veïns i visitants es reunien a la plaça per gaudir de tots els actes que envolten aquesta festa. I si una cosa no ha de faltar és la volta i benedicció dels animals. A més, per primera vegada, qui portava un animal s'emportava una de les coquetes que van fer la setmana passada. La volta dels machos donava el tret de sortida al Sant Antoni de Villores. Desenes de veïns i visitants es reunien a la plaça amb els seus animals per a beneir-los. A més, enguany, com a novetat, qui portava un animal s'emportava una coqueta. De sobte, les botargues irrompien fent-se lloc entre tots els que havien acudit a gaudir d'aquest moment. El so del tabal i la dolçaina començava la Sant Antonà. Les botargues, amb Sant Antoni nugat una corda, el van fer recórrer tots els carrers. Per als seus veïns és una festa molt especial i una de les més esperades durant tot l'any. Però si una cosa caracteritza el Sant Antoni de Villores és que els veïns obrin les seves cases per menjar i beure. És una de les millors festes de l'any, quasi millor que les de l'estiu, diria jo, perquè és molt bonic veure com tot el món obri les seues cases per a tothom i disfrutem tots junts. Jo, per exemple, des que soc menuda, la meva casa s'ha obert, fiquem bombons, pastissets i beguda per a tot el món, i és molt bonic veure com tot el món pues, compartix i disfruta la festa a tot el poble junt. És un Sant Antoni que s'ha de viure, que som un poble menut, que totes les cases estan obertes i que al final se fem germanor, i així dona igual que de vingues de Morella, de Cinc Torres, de Forcall, dona igual, seràs de Villores este dia i ho seràs per sempre. Fins als més menuts la gaudeixen. És molt feliç, he gaudit molt i m'ho passo molt bé. Vic en Vinaròs, he pujat aquí i m'ha encantat. Només és que els dimonis eren molt bruts i se me tiraven damunt, però al final m'ha agradat. Però es viu de manera diferent participant dins i sent un dels protagonistes de la festa. El Sant Antoni de Villores és molt guai. Porto 8 anys sortint com a filandrona i la veritat és que és una obra d'art. O sigui, jo ho estimo. Primer esmorzem, vestim la barraca, dinem, seguim vestint-la i després pues, fem la volta dels animals i pues, la volta de Sant Antoni ja van i no res, pues, i disfrutem, i bebem, i mengem, i gaudim. Una festa que culminava passada la mitjanit amb la crema de la barraca. Abans, però, tot el poble va pegar les tres voltes a la foguera ja amb els dimonis derrotats. El cremaller va botar foc a la foguera. Abans de ser consumida per complet, els més valents van passar per dins per a cremar tots els mals.
Altres municipis, com per exemple Morella, celebraran el Sant Antoni el pròxim cap de setmana. Així i tot, este dissabte es vivia un dels actes previs a la seva festa, l'entrada de la Brosta. El Mallo, les Costelles i la Brosta ja es troben a la plaça de Sant Miquel, on es muntarà i cremarà la barraca per Sant Antoni. Més de 20 cavalleries d'arreu del territori han participat en l'entrada, una cita que any rere any desperta una gran expectació. Comença el Pla dels Estudis, des d'allí el gran Mallo d'uns 16 metres d'alçada, al voltant del qual es construirà la barraca, és arrossegat juntament amb les Costelles i la Brosta fins al portal de Sant Miquel, en una marxa coordinada entre tots els cavallistes per a permetre una bona circulació dels animals i amb molta precaució de no enllissar en els punts més delicats. Hi ha hagut unes 25 o 26 cavalleries, i hi ha gent de Cinc Torres, de Mirambell, de Xodos, de Villafranca, de Sant Jordi, la veritat que de tots els puestos, i de Morella, sobretot. I esperem que el temps ens acompanyi, que doni una mica de fresca, i bueno, si ens acompanya el temps i si no també, estem preparats ja per la setmana que ve. I al Matarranya, la Portellada i Massalió han pres la davantera pel que fa a les fogueres i les celebracions de Sant Antoni. I és que aquest dissabte les dues localitats han tingut diverses activitats per celebrar el patró dels animals, una festa molt arrelada a tota la comarca del Matarranya. Este passat dissabte ha tingut lloc una de les primeres celebracions de Sant Antoni a la comarca del Matarranya. A la Portellada han volgut que torni esta festa amb magnificència i és que hi havia activitats durant tot el dissabte. Han anat amb els tractors a buscar la llenya, han fet aquesta foguera, han preparat aquesta foguera tan gran i després han anat tots a dinar. Hem fet ara allò de la subhasta per treure diners per les campanes, estem molt contents perquè hem recaudat més de 3.000 euros. I bueno, ara sortiran els diables i encendrem la foguera. Una celebració, la de Sant Antoni, que este any s'ha omplert de gent, tant de veïns de la localitat com gent de fora. Hi ha vingut molta gent, la gent en tenia ganes. És una festa que els agrada moltíssim a la gent de fora, sobretot. A més, diumenge va tenir lloc la missa en honor a Sant Antoni, el repartiment del pa beneït i la benedicció dels animals. Per diumenge ja serà la missa amb professor i després beneirem els animals, que la gent pues, porta... gent, animals de la granja també, porten tocinos, porten corders, pollastres i després gossos, gats i peixos a vegades també. Ofertes, dimonis, fogueres, benedicció d'animals i misses són uns actes que tenen molt a veure amb la vida d'este sant i que se celebren a gairebé tots els pobles de la comarca del Matarranya. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 16 de gener. Que tinguem una molt bona nit.